El pati que hi ha dins la Casa de la Misericòrdia ja té nom. A partir d'ara es dirà Jardí dels Tarongers. Es tracta d'un pati allargat enjardinat d'uns 1.500 metres quadrats, al voltant del qual se situen diferents dependències de l'antiga Casa de la Misericòrdia. Al jardí hi ha plantats una quinzena de tarongers i mandariners i té una font amb brollador. El jardí es va obrir al públic al maig de l'any passat, però fins ara no s'havia posat nom. A l'hora de posar-hi un nom, ens vam plantejar la possibilitat de donar el protagonisme als tarongers, i a la ciutat de Barcelona no hi ha cap jardí dels tarongers com a nomenclàtor. El que hi ha és alguns jardins que li diuen jardins dels tarongers. D'aquí que nosaltres al principi ens vam plantejar pati dels tarongers, però justament perquè a molts pocs metres de distància hi ha el pati dels tarongers, que es coneix el de la Generalitat, ens vam decantar per jardí. El jardí, situat entre els carrers de Ramalleres i Montalegre, va ser expropiat per l'Ajuntament l'any 2006 per recuperar-lo com a espai per al veïnat, i després d'anys de treballs per remodelar-lo, ja és obert a tothom.